El antiguo bar-restaurante Guaita se transforma, ahora somos bar-restaurante Vela. Totalmente reformado, en él podremos disfrutar en un ambiente cálido y familiar de la especialidad de la casa en comida china y japonesa a precios económicos. Un amplio surtido de bocadillos, menús y servicio a domicilio. También podrás disfrutar en tranquilidad de una copa con amigos y familia en nuestra terraza. Te esperamos en la carretera de Martorell número 7, justo al lado del ayuntamiento. L'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca destinarà uns 100.000 euros a beques menjador a aquest proper curs. Bueno, L'any passat vam dedicat un total de 92.887 euros al beca menjador, que al final, quan es va acabar, com que això es dedueix en dos cursos, que són el 17 i el 18, doncs s'havien dedicat aquests diners i després es va augmentar fins a les 100.000 euros per, per poder donar-li cabuda a totes aquestes necessitats. Unes beques que es podran sol·licitar online o presencials. Poden sol·licitar-la a través de la pàgina web de l'Ajuntament o poden dirigir-se amb cita prèvia aquí a l'Ajuntament. Si alguna família ha de sol·licitar aquest ajut... Eh, bueno, aquestes beques són per tot aquest nen que les famílies estiguin dintre d'un paràmetre de com diem sempre, del, del que guanya les famílies, que estigui una mica necessitat, doncs només són de sol·licitat, i, i se li farà tot l'estudi perquè les puguin sol·licitar. Amb dates de sol·licituds d'aquestes beques fins al dia? Les dates per poder-se presentar són fins al dia 30 de l'11. Beques que aniran destinades a alumnes de primària i secundària. On la convocatòria és la convocatòria que es fa per a tots aquests nens de les escoles menjadors, les beques menjador, per a tots aquests nens que tinguin, que estiguin escolaritzats aquí a Sant Andreu, que estiguin empadronats al nostre poble, i, bueno, i que prèviament han sol·licitat al Consell Comarcal el que és la beca menjador. L'any passat es van concedir més de 160 beques a alumnes de la ciutat. Enguany es preveu que la xifra pot ser similar.